l'obra és que és com una mena d'escala, d'acció, que primer comença com una mica passiu, que no saps ben bé què passa, i llavors a mesura que l'obra va augmentant, doncs augmenta el ritme i la tensió. M'ha agradat bastant perquè trobo que és un treball molt bo dels actors i del text. L'he trobat molt interessant i la veritat és que és una obra que m'ha atrapat des del principi. Bé, molt bé, m'ha agradat molt. M'ha agradat molt la sensació, sobretot de claustrofòbia que han aconseguit recrear. Això ho trobo molt interessant i era difícil, crec. Qui és el bo, qui és el dolent, qui interpreta cada paper, diguéssim, dins l'obra. Muy buenos efectos especiales y una obra diferente. Agresora y sorprendente. Desde luego, cuando entras en el teatro, lo último que te esperas es que te vaya a dejar así cuando sales del teatro. Tensió acumulada al llarg de l'obra i al final està bastant bé. Fantàstica. Fantàstica. Que ho deixem a l'actriçat. Diferente. Ho definiria com passar una bona estona.